A trenc d'alba, Irma, Jairo i els seus fills ja són tots llevats. I això és poc abans de les 5 de la matinada a aquestes contrades de la selva peruana. Abans de res, agafen força amb un bol de masato, la beguda que fan amb yuca bullida. Són xauis o xayahuites, una ètnia que habita la conca del riu Paranapura, a la selva alta amazònica. Ells viuen a la comunitat de Progreso, a la vora del riu Yanayacu, tributari del Paranapura. Els indígenes instal·len les seves comunitats al mig dels boscos i sempre a la vora dels cabalosos rius, autèntiques vies de comunicació de la selva. Allunyats dels serveis de les ciutats, aferrats a les tradicions que els són pròpies i agafant dels boscos el que aquests els ofereixen. La seva existència està estretament unida a dos elements que els són imprescindibles, el bosc, el seu rebost i la farmàcia, i l'aigua, que normalment beuen sense depurar. Sense aquests recursos no són ningú. Però alhora l'economia de subsistència que practiquen els rebaixa i els fa vulnerables a ulls de cobdiciosos poders sense escrúpols. El primer que ens trobem només arribar al camp de desplaçats de Mugungau és mitja dotzena de camions que es preparen per retornar famílies als territoris de Nyiragongo i Rutshuru, al nord de Goma, perquè les autoritats ja es consideren lliures de l'amenaça dels rebels. Kutokea kule Masisi, wakati ba grupi za arme walikuwa na kimbiza watu kutafuta kuwaua, kunyanganya vitu, na njole wakati tulikimbiaka. Kisha papa wakamubebaka wakati fujo mingi. Bakaenda naye mpaka leo hakurudiaka, kesho hakurudiaka. Na yenye naacha batoto tunjo banatumika ile kazi, mie niko sa vile kilema, siwezi weza beba sababu mwa ile fujo nilibakwa na nikalumia sana, nikatunziwa. Wakati tulifika huko nikatunziwa na njo bakanikataza nisibebe kwanza mizigo mizito sababu ya kuangalia wale watoto undeza wakumalisha na muna gani. Njo vile wakubwa kwa wale wanakuwa wanasaidia abu mimi na wakia na chunga watoto. Només 15 anys després,
No queda rastre a Txetxènia d'aquella devastació. S'hi han construït àmplies avingudes, mesquites espectaculars i gratacels que a la nit s'il·luminen de tots colors. Físicament, és gairebé impossible trobar a Txetxènia cap vestigi de les dues guerres recents. Les persones, en canvi, són més difícils de reconstruir. Les cicatrius de les guerres i de la dictadura que avui governa Txetxènia són ben visibles en la gent que hi viu. La coutume, c'est vraiment un grand problème, c'est une des principales causes qui fait en sorte qu'il y ait beaucoup de problèmes dans la communauté. Et à côté de la coutume, il y a le problème de pauvreté. Et donc la pauvreté est tellement généralisée que les gens sont victimes seulement par pauvreté. Et il y a aussi le problème des guerres. Notre milieu a connu successivement des guerres et des conflits, ce qui a rendu encore la population plus vulnérable. Face à la coutume et à beaucoup d'autres problèmes, les gens ne savent pas demander des choses parce qu'ils ignorent leurs droits, ils ignorent la loi, ils ignorent comment se comporter quand on est en face de telle ou telle autre situation. On banalise toute chose, la question de la femme est banalisée et ça nous pousse, nous, en tant que femmes juristes, de penser que nous avons un rôle à jouer dans la communauté. L'organització Mares del Daguestan coneix alguns llocs amagats on, segons denuncien, les autoritats enterren les persones mortes en operacions antiterroristes i també gent desapareguda. Dos d'aquests indrets estan situats en boscos i és perillós acostar-s'hi, mentre que un tercer cementiri clandestí està situat relativament a la vora de la capital, Mahachkala, en un turó desert on només hi pastura el bestiar. Sí, убитые во время спецоперации, я не буду это отрицать. Здесь есть и похищенные, которые по сей день родственники не знают, где находятся. Но это же невозможно выкопать все эти могилы и сделать эксгумацию. Quan la Svitlana va ser en aquest indret per primera vegada, el 2009, va intentar trobar les restes del seu fill Issa,
buscant per dates properes a la seva desaparició. Però no va trobar res, i la visió d'aquest lloc la va trasbalsar profundament. Сегодня как-то уже я не знаю, я не хочу сказать, что я смирилась с тем, что со мной произошло лично. Но я уже немножко по-другому здесь себя веду, намного спокойнее, чем раньше. Раньше без слез я здесь не могла находиться. Мне хотелось кричать, вот чтобы эти горы раздвинулись. Мне казалось, я так закричу. Видимо, я уже привыкла к этим масштабам, к этому, как говорится, произволу. Хотя привыкать нельзя. Caso emblemático o el caso bien puntual es en el río Corrientes. 36 años de explotación de hidrocarburos. Esos hermanos achuares están muriéndose. ¿Dónde está el desarrollo que los ofrecieron? Y finalmente están condenados a morir. El 90% de la población achuar está con plomo y cadmio en la sangre. Elle s'appelle Jackie. Hein? Mm-hmm. Elle a été engrossée par un garçon inconnu. Et elle a été amenée ici par sa famille. Et nous l'avons accueillie. C'était une grossesse. Elle avait 14 ans. Elle a 14 ans jusqu'à maintenant. Et quand nous avons évalué tellement qu'elle était encore petite, nous avons décidé de l'opérer parce qu'il ne pouvait pas accoucher par voie basse seule. Elle лежала напротив двери, она видела, что они прикладом их били. И потом смотрю, они младшего сына Анзора вывели. Прямо в одном нижнем белье. Я стала кричать, дайте хоть одеться. Но они меня опять заткнули, закрыл рот. Там их оденут, обуют. И вывели. Следом другого сына вывели. Aquí en la comunidad de Nuevo Progreso vivimos alrededor de la naturaleza. Existen muchas cosas como son árboles grandes, cochas, ríos, quebradas. En la casa ayudo a mi mamá a cocinar, a lavar, ordenar las cosas que hay en mi casa. Mis hermanos varones se van con mi papá a pescar, a cazar. Así es nuestra costumbre en nuestra comunidad.